3, go! La banda sonora d'aquesta nit la punxen els Amics de les Arts. Su, Lil Dami i Joan Dausà. Alegret al piano, Barceló a la guitarra i Piqué a l'elèctrica. Quina alineació! I tots tres fets aquí. Te n'adones? És possible que ara vingui un dels millors grups de la història al meu programa i són fets aquí. Què tenim? Què tenim? El que tenim és una gravació d'aquí 5 minuts. Espavila't! Sí, va, que és molt tard i aquest anunci és una mica... Sí, serà que no hem fet coses des de llavors, tio. Va, tira. Bueno, és que he de pagar el cafè. El tio, segur que et coneixen, a tu et conviden. El meu cos et vol, a tu vol anar per lliure. El meu cos et vol, a tu i em porta aquí. La boca. El meu cos. Els millors solos de guitarra s'han fet amb la boca, sempre. Per favor, Sempre. oblido de fer esqueres, concerts, també. Un dels concerts més surrealistes que hem fet va ser un cop que ens van aconseguir un concert en un centre cívic. Us en recordeu d'això? Sí. A la part alta d'aquí de Barcelona, i no sé per què, bueno, dins d'un programa, no sé què, i teníem un concert a un centre cívic, i vam anar, i no hi havia ningú que baixés dels 70 anys. Sí, sí. Hi havia com, no sé, 30 Avis i àvies, i vam defensar el concert, Vam estar allà com uns campions, sí. I una dona va venir i va dir, ho feu molt bé, macos. Però me'n vaig. Però me'n vaig. Teniu una cançó en japonès dedicada a Bola de Drac. Sí, correcte. Sí. Llum, foc, destrucció, la pau a tot l'univers ha de néixer. Hem de fer un món molt més just. Tot maco, tot, Tot. Llum, foc, destrucció, la força de la veritat mai no morirà. No morirà mai, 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 mai. Que bo. Perdó, tio, o sigui... I que si la miraves en versió original, deia el xalà. Feia una cosa molt rara. Tu la veies en versió original, No, perquè TV3... Anava que friqui. Amb allò, Hi havia el el dual. Permetia el dual, Clar. quan no hi havia TDT, permetia el dual. I deia, el xalà. Era molt guai, també. Ara m'he fixat que diu... Va bé, hem canviat de puesto. Éreu del Super 3, vosaltres? Sí, i tant. I recordeu, jo era el Super 2714. Se'n recordes? I tant. No ho oblidaré mai. Jo devia ser el 80.000, perquè no sóc tan gran com tu. El meu no el busqueu perquè No ho ets? ma mare mai va fer aquesta gestió. Vull dir... No era Super. No. No va ser Super. Baixa Què el va ser, cotxe. del Megatrix? Perdó. Fem, Dani, del Super 3, sisplau. Fem-lo del Super 3. TV3, L'hauríem de fer del Super 3. Sóc a temps o no? Fem una campanya. Sóc a temps. Home, Honorífic. Here Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you'd gone there was never an honest word. That was when I ruled the world. us porta algun record en particular, aquesta cançó? A mi em flipa... Clar, és una cançó que a mi m'al·lucina i crec que em mola molt perquè
la lletra, no te l'esperes, no? Que una cançó parli d'una història històrica, no? Que parli d'un rei, del rei de França i tota la revolució francesa i tot això, no? I crec que... Ah, va d'això? Home, totes van de Guachueri, tio. Totes... Sí, perquè el tros de Huachiquei no em queda gaire clar. És el que va dir. És el rei parlant. Abans de gritar... Però la gravació no té qualitat i llavors només s'entén. No, perquè surt el rei i tots fan... També us inspireu amb les pel·lícules per fer les vostres cançons, no? Com ara fer servir Jean-Luc Godard. Això ho feu per lligar amb gent de l'escac? O... Ostres, que bo. Us Jo agrada crec que aquesta apuntar a cosa? l'escac seria apuntar... Apuntar massa lluny. És com quan vas amb apuntes el teu fill a un col·le de pago de molta passa. Llavors, què passa? Al cap de setmana s'aniran a esquiar i tu no podràs anar. Perquè Correcte. llavors Els meus amics se'n van a vela. No, tu et quedes a casa. Nosaltres som més de... Sí, del col·legi al teatre. Exacte. Del col·legi al teatre. Més així. Bueno, respectem el col·legi del teatre. No, Bueno, ja hem estudiat. Som exalumnes. Sí o no? Tots dos. Ah, sí? Tots dos, dels cursos anuals. En sèrio? Sí? Hòstia, no ho sabia. O sigui, teniu formació actoral. Sí. I si els hi anava. Ai, Jean-Luc, vull entendre-ho, però no puc. Ai, Jean-Luc, Hòstia, sona tant 2008, això, ai, Jean-Luc, vull entendre-ho, però no puc. Ai, Jean-Luc, té aquesta frescor, Sí. però la faries molt diferent en aquesta Ell va dir que en casos Sí, com aquest... Això és interessant. Com la faríeu, ara? I ara té un punt que, no sé, ara Se'n fa lenta. Sí, Se'n fa lenta. se'n fa Se'n fa lenta. lenta, eh? Sí. La tirem molt més ràpid als concerts, per Sí, exemple, i amb la secció d'events, i ara és veritat que sona tot com antic. Sí que és veritat, i vull dir, potser aquesta cançó connecta més amb la vostra època de compartir pis. Sí, totalment. Sí que és veritat que les cançons que acaben sonant a les radiofórmules, Exacte. que per sort no tot és la radiofórmula, però quan escullen una de les teves cançons perquè soni a una radiofórmula, acaba sent una cançó ràpida. És molt raro, passa, però és raríssim que sigui una cançó lenta o una balada. Voulez-vous, ain't no big decision, you know what to do, la question c'est voulez-vous, voulez-vous. Intercanvi modal! D'acord, això ho heu vist o no? És boníssim! Això que és un moment. Ah, vale, quan modula. Va, aquí passa fent la major i hauria de ser la menor, perquè com intercanvi modal utilitza un Clar, acord... però és que la menor ara està mal vist. Això Va molt ràpid. Això fora, sisplau. L'Ivan va molt ràpid. Ja no ens passa... Exacte. Anys fent el paper... Torna a posar, torna a Vinga, sí. Fem-ho bé. Perdó, tu m'has entrat malament. Ja ens passa i no ens n'amaguem, que duiem anys fent el paper, fingint que cada dia el rebíem com si fos el primer. Genial, que fort, que bé. La dona del costat sembla que canti també la cançó. Com fa? D'un dia per l'altre, ho vam trobar a faltar. Jo vull treballar amb vosaltres, és que sou molt majos. Ja no ens passa, ja no ens enamorem, que no volem fer un passarell. Abans de caçalors hem venut massa cops la pell i el mal que fa no el cura el temps. Ja no ens passa $1.000 pel primer que ens porti aquí. Vosaltres feu veus, heu jugat amb ritmes i fins i tot esteu treballant amb un musical. Sí! Hola. Hola. Hem de parlar, Ivan, I són cançons composades pel musical Sí. o... Expressament pel musical. No és un musical d'aquests de greatest hits? És el que, precisament és el que no volíem, o sigui, Clar. per agafar cançons nostres i fer Que un guai! sembrat, Sí. no és molt teva. Hòstia, doncs sou molt valents. serà molt guai. Escolta, i quina cançó de la història us agradaria haver composat? Didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Molt bo això, If I'm not back again this time tomorrow, carry on. So you think you can love me and leave me to die? Oh, baby, can you see
baby. Just gonna get out of here. La gent està flipant. Si no crides aquesta cançó, no funciona. No funciona. T'he deixat sord o no? Ai, nois. Buah, tio, m'ho he passat superbé. Vosaltres us heu passat bé? Super. Escolta, jo no vull que s'acabi per això. He pensat que la millor idea és convidar-vos a dinar. Molt bé, tio. Shawarmas. Què us sembla? Bueno, teniu... Perdona, Ivan, no ens hem estirat gaire amb un shawarma, eh? No? Vull dir... No dèieu allò que un shawarma amb tu és el millor que hi ha, la cançó? Sí, però amb tu no era amb tu i tu ets una estrella. Per tant, hem d'anar almenys una estrella. Un restaurant d'una estrella, no? Sí, no? Bueno, no, res, els detalls. On voleu anar? Bueno, mira, més amunt hi ha un lloc molt bo. Tirem, va, guarda això. Dani, posa això aquí. Sí, però no llanceu el shawarma, que el menjar no es llença. Jo me'l fotré, per anar picant. Perfecte. Va, convidant els amics. Ei, nanos, voleu pujar a la meva furgo a passar una bona estona? No sé si és la millor forma de dir a algú que pugi la teva furgo, eh? Tu creus que és normal? Vaja, doncs quina llàstima, perquè havia portat xutxes. Doncs llavors... Ja, si ho dius així... Vinga, No sé si us sona aquesta cançó. Tant de bo que m'esperis escuriant amb una birra freda a la mà Què? i amb ganes de... crec que mai t'havia sentit Ets tu, cantar. tia, ets tu! No veus? No t'has sentit mai, no? Especialment aquest estiu passat, no. Madre mia, hem donat... Hem sigut pesados, amb aquesta cançó. Canta, que la vida ho demana. La veritat m'és igual al destí. El que vull és que caminis amb mi. Canta, que la vida ho demana. La veritat m'és igual al destí. El que vull és que caminis amb mi. Viu l'estiu amb TV3. Exacte. Tant de bo. que la vida ho demana. Hi ha un tema que us uneix als dos que no sé... que jo no sé si ho sabeu, però és aquest. Tu també ho saps? Molt bé, Dami, eh? En el corazón Voy cantando por la carretera. Yo no llego al sol. ¡Dale, Melendi! Y a mí no me hace falta estrella que me lleve hasta tu portal. ¡Dímelo! Como ayer estaba borracho, fui tirándome al de pan. Y digo, voy caminando por la vida, sin pausa pero sin prisa, procurando no hacer ruido, vestido con una sonrisa, sin complejos ni temores, canto rumba de colores, y el llorar no me hace daño siempre y cuando tú no llores. Ay, siempre cuando tú no llores. Ay. Dímelo. Tio, jo he anat a molts concerts de Melendi la meva vida. Sí, eh? Sí, en plan com a 30. En sèrio? Vaig tenir una època de la vida que era molt fan, literalment pòsters, eh? 30 concerts? Sí. I mi mare em portava a tots els concerts, llavors jo anava en plan a dormir, a fer cua al Palau Sant Jordi. Et portava la teva mare, o sigui, a qui li agradava? La teva mare o t'agradava a tu? Era una mica les dues, però al final ja era jo. I Tu eres l'excusa per la teva mare per anar al concert de Melendi. No t'ho desmentiré, això. Lil Dami escoltant Melendi a mi m'ha... Però a més me les sé, sí. Vull dir, les altres segurament te les cantaré més tímides. Coche vecino se conduce sin las manos, tiene lucecitas y sonidos cómicos, y una voz robótica parece que es de Badajoz. José María. Chacho, soy el coche que te está hablando. Me llamo Kid. ¿Tú sabes quién es aquí? Coche fantástico. Vamos a cruzar una serie. Ah, vale. En Calzadilla de los Barrios, provincia de Badajoz. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero su Josema es un enamorado de los coches del pasado. Kid, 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 un bote de Brummel. Kid, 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 Celta sin boquilla. Kid, Kid, Kid.
olivas, gazpachas, hit, hit, hit. Tráeme el farmatín. Pero mi Josema es un enamorado de los coches del pasado. Pero su Josema es un enamorado de los coches del pasado. Queen és banda sonora de tothom, no? Espero, i de gent. Bueno, total. Tu no coneixies o sí coneixies? T'imagines que no dius que no coneixia Queen? No me suena. Coneixies Queen? Bueno, a mí me Digues que encanta, digues ¿no? que Los de la aspiradora, tío. En què? La aspiradora. Don't stop me, 'cause I'm the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car, passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's what they call me, Mr. Fahrenheit. I'm traveling the speed of light, I wanna make the supersonic night out of you. Va, tio, és un tamasso també per quedar-se a gust, eh? Tio, és un tema que sempre com li falta... O sigui, jo el faria molt més ràpid, Li falta una mica de xitxa, Oi no? que sí? Com de velocitat. Com de Aquí, cosa. des de la barra del bar comentant Exacte, sí. Mercury. Sí, jo és crec que que el puto Queen... no? La mescla potser és Nah, millorable. aquí van tenir un fallo de compo, no, sí. Que estabas ahí de pie disimulando. Ara ve el bo, segur que tu saps. Si no tu saps, ho fas veure. Vale, va. Cierra la puerta, ven y siéntate cerca, que tus ojos me cuentan que te han visto llorar. Llena las copas de recuerdos, historias, que tus manos aún tiemblan si me escuchan hablar. Pot ser que em soni, sí. Una mica. Tia, d'on et ve això? O sigui, el meu primer concert al que vaig anar a la vida amb 2 anys va ser un concert de l'Oreja de Van Gogh. Sí, Amb quants? 2 anys. Amb 2 anys? 2 anys. Això supera Melendi, eh? Sí. O sigui... Sí, jo crec que si no fos per l'Oreja de Van Gogh no faria música, tio. En sèrio? És molt fort. I escolta, què et va passar a Twitter? Hòstia, molt fort. Tu això ho has vist, també? Molt heavy. L'altre dia S'ha comentat. vaig fer un dels... S'ha comentat a casa. En sèrio, en És que plan, va ser molt loco. va venir el meu company de pis i em va dir, mira, estàs sacadita de polla. En plan, mira la su... I jo, Què et va passar? Vaig pensar en Twitter, a més en català, i no els etiquetava ni res dient que jo necessitava escoltar X cançons de l'Oreja de Van Gogh un cop al mes perquè tot estigués bé. I l'Oreja de Van Gogh em va contestar al tuit. No, verificat, sí. No en plan No. cuenta de fans de México, no. No només van retuitejar, sinó que van contestar i van dir nos pasa lo mismo contigo, no sé qué, pues ahora no me Qué gran descubrimiento, no sé qué, Madre mía, descubrirla o chicos, algo pues así. nada, matrimoni. Us volia fer una proposta, perquè... És a dir, a mi com a boomer m'agradaria molt arribar a les molar, noves no? generacions, com vosaltres, no? I he pensat que potser em podríeu ajudar a crear una nova imatge. Vale. Necessito una imatge. Com anem? Què Per tal? fer un càsting d'alguna cosa Però xunga, està tio. fent, és com una imitació dolenta de mi. Sí. No? Sí. Sí. Com anem? Bro, estoy rimando, bro. Mira, de fet, vaig a posar un... Bueno, i de nom què m'hauria de posar? Hòstia, hem de buscar un nom del trap, eh? Vic la banda... O Lil la Ivan, banda... no? Un Lil. talibán. Un talibà... Boníssima, boníssima. Esteu preparats per volar amb nosaltres, sí o no? Som-hi! Jo vaig volant. Jo vaig volar. Sols un vianant. Ens saluden. No way. Què deuen pensar aquesta gent de tu, tio? No ho sé. És igual. Ara. No. Ja només demano salut per als meus al·lots. Clar que també tengo problemes d'al·lot. Rimes de qualitat, Que si allà en el Dios a no li caig bé. El meu germà passant un altre pet, tac, i ha sortit tot net. Aquestes coses fan pensar que la vida és massa curta per parar-se a dubtar. Bé, ho faig bé? El truc és que no facis espais, no facis servir espais. Què vols dir? Vale. El tema és que no respiris mai en tota la cançó. Tota la cançó. Escolta, doncs, jo crec que això del trap se'm dona bé. Bueno, ho podem... Us acabo de demostrar. Sí, ja. li podem donar un parell de voltes, potser, al tema. No? Jo crec que no és el teu estil, o sigui... A la vida jo crec que millor que siguis tu mateix, Potser que busquis un altre rotllo, saps? Però em trucareu per fer una cançó o no? Sí, clar que tu sí, per tio. això no pateixis. No preocupis. Bueno, doncs moltes gràcies. A tu, tio, merci pel braç. Sou Lil Dami, ha estat un plaer. Vinga. Merci, guapo. Adéu. Que macos. Tot i que... Potser m'haurien d'haver demanat el telèfon, no?
Jo mai he tingut un afer amb algú de TV3. Sí? No, tio, però només es veu un cop, Sí, ja ho sé, un got per cadascú d'ells. Aviam, està molt bé tot això, Jo mai, Joan Dausà, però per què he de conduir jo? Home, no voldràs que condueixi jo amb tot això al cos? Ja, però per què no puc veure jo? Home, perquè si no funciona així, no? Tu has tingut mai un afer amb algú de TV3? Oh! És un tamasso, però ja ho saps. Sí. El tamasso és el que... Catalunya canta aquesta cançó. El que passa és que parla d'un tamasso, que és l'amor ocult, no? L'amor ocult. O què? Ai, no me'n parlis. Jo obro la porta a la Judit. Això és real? Avui ben sola. El que tu vulguis. Això, la Judit és real o no? El que tu vulguis. M'encanta. Menjar exquisit, vull provar aquest vi. Qui vol cafè, hi ha gin tònics també. I juguem al joc d'aquelles nits d'estiu. No parleu tan fort que la nena d'or. I l'Héctor diu, jo mai he desitjat fer un petó a la Judit. I afegeix, jo mai he desitjat que deixés el seu marit. Foto Héctor. Tothom em mira i ningú veu. És la cançó que vaig fer, estaven fent el concurs del Sonanou de l'Enderroc. Sí. I hi havia com uns concerts de fases prèvies, no sé què. Tenia un concert el divendres. Sí. I el dilluns deia, hòstia, em falta alguna cançó més per omplir el repertori. I aquell dilluns em vaig posar a tocar el piano, va sortir el Jo mai i la vaig tocar el divendres. O sigui, és d'aquells temazos que es composen com instantàniament, Escolta, si tu haguessis de posar una cançó que mai ningú arribaria a associar amb tu, quina seria? A veure... Ya no puedo más, siempre se repite esta misma historia. Ya no puedo más, estoy harto de rodar como una noria. Vivir así es morir de amor, y por amor tengo el alma herida. Por amor no quiero más vida que su vida. Melancolía. Veus? O sigui, jo, la veritat és que no m'imaginava. No t'imaginava cantar això, Home, aviam, tothom diu que soc una mica melancòlic, no? Sí, bueno, sí, aviam, i l'amor és el tema universal, És el tema no? universal. Tu creus que la majoria de les teves cançons parlen de l'amor? De l'amor o de la mort? Ah. Jo crec que són els dos grans temes. Ens posem transcendentals ara, Más vital no más, lo que es necesidad no más. Y olvídate de la preocupación. Tan solo lo muy esencial para vivir sin batallar. Y la naturaleza te lo da. És que savi, A mi m'agradaria veure't emprenyat. Però emprenyat. Va, tu ets actor. Sí, Emprenya't. vols que m'emprenyi de veritat amb aquell Home, fill de puta per un que està actor posant més allà? fàcil és Però de què va emprenyar-te. aquell desgraciat? No, Deixa'l no m'ho pas. crec, no m'ho crec. És que no vaig Dale. estudiar prou. No vaig Dale. estudiar. És que no m'estan fent res, pobrets, És igual, però... Ja. Però què fa? No, és que no puc. No pot ser, no? Home, en sèrio? És fort, tio, però no et puc imaginar enfadat. No, pots. Ets una ànima blanca, i cosa que fa més por encara, perquè la gent com tu, que sou així tan... Alguna cosa amaga, Oh! Aquesta, o sigui, clar, karaoke. Però jo he plorat amb aquesta cançó. A mi em va pillar amb què? És que ets una bleda. Soc una bleda. Se fue el perfume de sus cabellos, se fue el murmullo de sus silencios, se fue su sonrisa de fábula. Hòstia, aquesta cançó és per desganyetar. Clar. Has de vigilar, Si has d'actuar, no ho faig, això. És que és catàrtica. No es pot cantar en sèrio, tampoc. No. Has de cantar amb el burro, Clar. Com és? Se fue y la vida con él se me fue y desde entonces yo solo tengo lágrimas en cada noches de locura. Hasta la cárcel yo iría con él. Toda una vida no basta
sin él. Si existe Dios debe acordarse de mí, aunque sé que entre él y yo el cielo tiene solo nubes negras. Le buscaré, lo juro, y le encontraré, aunque tuviera en 1.000.000 de estrellas. En esta vida oscura, absurda, sin él siento que se ha convertido en centro y fin de todo mi universo. El amor lo bastaría por él, y en el vacío inmenso de mis noches yo le siento nada. Ja m'he quedat sense veu. I l'última nit del karaoke, què? Hòstia, això és una aventura divertida. M'ho van proposar, tinc amics ficats en la història, en la producció, em van dir, Joan, tio, has de ser-hi. I ens ho he passat molt bé. Quan has pogut anar a un karaoke, què cantes? Jo, mira, una mica allò que dèiem de Camilo Sesto, jo crec que la cançó dramàtica... És que ets un m'encanta! M'encanta! Clar, és que l'altre ja ho tenim. O sigui, la cançó dramàtica que, a més, acostumen a ser cançons de cantants que no aniries a veure un concert. I són cançons que inclús no et farien il·lusió sentir en directe. Només et fa gràcia quan fas cachondeo en un karaoke. Per exemple... Es un ladrón. Ai... que me ha robado todo. I repeteixo. ¿Y cómo es él? Acaba de començar i ja fot dos estribillos, Veus? ¿En qué lugar se enamoró de ti? Perquè és un altre clàssic. ¿De dónde és etern. ¿A qué dedica el tiempo libre? Pregúntale. Ara em recordo una altra cançó que diré. Porque ha robado un trozo de mi vida. Es un ladrón. Ay. Me ha robado todo. Oh. Se fue y como es él... O sigui, tu estàs bé? Sí. És que al final és terapèutic. O sigui, no, això tens raó. Si tu parles de la tristesa, la buides, no sempre que escric sobre la tristesa estic trist. De fet, gairebé mai. Perquè és a dir, si tu cantes aquestes cançons, no vull saber què deu ser per tu la gran eufòria. Molt ben lligat, això, Aquí ja has dado, Llença el davantal a l'aire i se'n va cridant a casa. Baixa, amor meu. Digue-li algú. Baixa, amor meu. Em fa vergonya. Que jo ens tocava. Amigues, quan es fora d'allò que em fan vergonya. La gran eufòria, me'n vaig, i que em perdoni la meva parella, la meva família, i me'n vaig a la final de la Champions. O sigui, me'n vaig a moments així, de dir... Ets hetero, Mira que ets hetero. Que és horror. Per mi sap que hauria de ser Eurovisió. Tu mateix, tu decidiràs, exacte, que guanyi... No és broma. Però vull dir que aquesta cosa de que pot passar només en un segon, en aquell segon, i t'hi va la vida, a mi només em ve el penal del 1990 al final de la Champions. És com si tot tornés a lloc de cop. Escolta, i cançons noves, què? Doncs el disc surt ara el 5 de novembre i hem tret una cançó com a single per anar escalfant motors. La tinc aquí. La tens! La tinc aquí, amiga. I diu així. És un tamasso, t'he de dir. Sí? T'agrada? Home, m'encanta. Yeah. Bueno, és d'aquelles cançons que se't queden a la primera. Que guai. Saps? Que guai. I aquests són els temes bons. Que l'escoltes un cop i ja la pots cantar tota sencera. Bien. I ja la portes com a dins integrada. Demostra-m'ho. Prova-ho ara un cop més, prova-ho ara, és com si no cremés, prova-ho ara, que ocupin els nens, que s'inclinin els reis i que flipin els vells, prova-ho ara, que se'n senti al carrer, prova-ho ara, no fan falta cartells, prova-ho ara, treu la pols del fusell i un cop ho hagis fet, dispara, va, ho tenim tot. Ho tenim tot, ho tenim tot. T'agrada? M'encanta, m'encanta. Bueno, escopetaràs amb aquesta cançó. No pateixis per ells, prova-ho ara. Crida i salta del tren i torna a fer un cop més, per si demà ja no hi és. Joan, et fa res si vaig al darrere a buscar una cosa que m'ha caigut? Sí, però jo hauria d'anar plegant, Sí?
Adéu. M'aguantes això, sisplau? Hòstia! Què pretens? Eh? Què hem de fer ara? No, és que m'ha caigut una cosa allí. Ja. Vaig a veure... Bueno, Ivan, escolta'm, qualsevol cosa que necessitis, tu... Sí, no pateixis. No, sí, ho vaig a buscar, això. Vinga, toca una mica mentre vaig que fas la migdiada, eh? Sí. Vinga, què et sembla, va? Truca si un dia perds un vol i l'aeroport... Que més fluixet, sisplau. No sé, el puta. Truca si un dia perds un vol... Així va bé? Si creus que en Joan Dausà és incapaç de fer-se l'enfadat. I truca'm si mai veus l'Ivan embolicat a TV3 amb tot el personal. Però no em truquis si has portat un sol shawarma per dinar, que surt molt car convidar els amics de les arts. Tant de bo que quan l'Ildami es faci gran sigui igual que l'Ivan fent de jove disfressat. Canta, que la sort t'ho demana, és igual si és Melendi o és Queen, que la banda sonora acaba aquí. Que la banda sonora acaba aquí. Doncs ja està. És que tenia moltíssimes ganes de fer aquest programa, eh? És que aviam, a la banda sonora passaran grans artistes d'aquest país i vindran a cantar no només els seus temes propis, sinó temes d'altra gent que els han influenciat moltíssim a la seva vida. Què me'n dius, tu? Te'l miraràs? Això està fet. T'ho agraeixo. No, que vull dir que ja està fet, que és un plagi. Ja hi som. Com que tu feies el cotxe, els altres no podem fer servir la furgo o què? Que no, que això ja ho fa el James Corden al Carpool Karaoke. Sí, clar, aviam, Eloi, perquè pugin artistes a un cotxe a cantar cançonetes entre pregunta i pregunta i estic plagiant el Carpool Karaoke, no? Tu tranquil, Eloi, que jo ja ho tinc tot controlat. El pedal del fre, quin dius que era?